trobem avui aquí en el Mirón, un restaurant col·laborador amb el Palamós, i que com cada any anirem fent totes les presentacions dels jugadors nous d'aquest any en diferents establiments de la localitat. Avui tenim en Marc Vilà i en Litus, que són dos jugadors de banda, un que ens prové de la Jonquera, que ja havia estat aquí a Palamós en una altra època, i en Litus, que ve del Farners, però que havia estat també a Olot. Jo només us faig una mica la presentació i en Vicenç us farà una mica més el detall de les característiques d'aquests dos jugadors. Bona tarda. Bona tarda. Com ha dit en Jordi, Marc Vilà ve de la Jonquera, és un jugador que ja coneixem des de fa bastants anys. Ja vam tenir l'ocasió d'entrenar-lo en algun altre club. Buscàvem un perfil de jugador que pogués jugar en banda, que pogués jugar, que obrís el camp, que tingués 1 contra 1, que tingués arribada, que tingués gol, i va ser una de les primeres opcions que vam veure en el mercat i vam decidir anar per ell. Considerem que és un jugador que per trajectòria ja ha demostrat que està consolidat a la categoria i que és un jugador que ens pot aportar moltíssim per tal com volem disposar l'equip en el camp, d'acord? Litus ve del Farners, com ha dit en Jordi, també ja ha contrastat a la categoria tercera perquè també va estar amb l'Olot i amb equips importants també de la tercera divisió. És un jugador esquerrà, que pot ocupar posicions de banda i a la vegada posicions interiors, d'acord? És un jugador que pot adaptar-se a la mitja punta amb una bona conducció, amb un bon regat, amb gol, bon definidor i que ens pot aportar també moltes coses a la forma com volem jugar, d'acord? Són dos jugadors que, a part de ser bons jugadors, són bones persones i és una de les bases que volem que el nostre Palamós tingui bons futbolistes, però sobretot també molt bones persones. No sé, us passaré ara a ells que es presentin, que es defineixin una mica i que expliquin. Bona tarda, soc Marc Vilà, soc de Vidreres i com diu el míster ja vaig estar aquí crec que fa 7 anys, que va ser el meu debut a tercera divisió i la veritat que tinc bon record del Palamós i sapiguem que ell, que ens coneixem de fa anys com ha dit ell, doncs la veritat que quan em va trucar no m'ho vaig ni pensar, la veritat. Ens vam entendre de seguida i res, i no vaig dubtar cap moment de venir cap aquí. Bones a tots, bona tarda. Soc en Litus, soc de Cornellà del Terri i com ha dit en Vicenç vaig estar a Farners, vaig estar a Olot i em defineixo com un jugador per banda que pugui jugar per dintre. També m'agrada arribar a l'àrea, combinar i sobretot agrair al club, en Vicenç i tot, per la confiança que han dipositat en mi i quan vaig rebre la trucada vaig sentir una alegria enorme i què millor que tornar a tercera que amb el degà de Catalunya. Era una oportunitat que no podia deixar escapar i amb moltes ganes. Preguntes? Volia saber en quin punt esteu ara del procés de confecció de la plantilla, una mica des del que queda per definir. Això és una mica tema de tots dos, però jo crec que la plantilla quasi la tenim 80 o 90%, no? Menys. Falten un parell de posicions importants, però que quasi estaran enllestida la plantilla. Vicenç, tu com a entrenador, ara mateix comptes amb 18 efectius, satisfet del que ha contractat, d'aquest 90% que comentava en Jordi?
Sí, la veritat és que per sort hem pogut fitxar el que ens vam marcar com a primeres opcions. Potser ens falten un parell de peces importants, sí que és veritat, però bé, també el mercat està bastant aturat en aquest sentit i suposo que hi ha molta gent esperant o especulant amb algun moviment, però de moment estem super satisfets amb les incorporacions, amb les renovacions i amb el fet de pujar els juvenils que pugen al primer equip. Potser la línia defensiva és la que més necessita reforçar, ja com a últim moment? Bueno, sí, ara el que estem mirant és acabar de tancar algun jugador en posicions defensives. Considerem que la resta de l'equip està bastant ben equilibrat, tot i que no renunciem a res i esperarem als últims moviments, però sí, estem pendents de tancar un parell o tres d'operacions en faceta més defensiva. Potser que ara s'ho cal ja perquè estem tots junts, no? Comencem a l'estiu, però no sé si ja tenim fixada la data del primer entrenament. Sí, en principi, si no hi ha res nou, s'iniciaran els entrenaments el 17 de juliol, a les 20 hores. Hi ha algun partit de pretemporada? Sí, la pretemporada ja està, diria, tancada al 90% també. Suposo que el club farà un comunicat on passarà els horaris i tota la història, però en principi ja han tancat Sabadell, Olot, Bescanó, diversos equips més. En total suposo seran uns 6-7 partits amistosos com a mínim. Més Copa Catalunya. Més Copa Catalunya, correcte. En el cas de Marc, jo li volia preguntar, ens ha comentat que fa 7 anys vas estar aquí, jo recordo que va ser la temporada que es va baixar de tercera divisió a primera catalana. No sé si tens una espina clavada, si t'agradaria fer-ho aquesta temporada, personalment també i col·lectivament. Sí, la veritat és que sí, perquè ja quan em va trucar ell ja vaig pensar, tinc bon record del club, perquè quan vaig estar aquí, em va donar l'oportunitat per debutar a tercera, de poder-me fer un nom en aquesta categoria, i quan me va trucar, sí, tens aquella espina clavada que dius, haig d'anar allà, i si ell m'ha trucat i vol que l'ajudi, jo pel Palamós i per ell vindré i els ajudaré amb el que faci falta. I aquesta era una mica l'espina que em quedava clavada d'aquell any. Queda algú d'aquella temporada? Queda en Subi i va coincidir amb en Cano. En Cano venia del juvenil del Cornellà i va venir els últims 2 mesos, crec que ja entrenava amb nosaltres, no jugàvem, crec que no jugava, però ja entrenava amb nosaltres i a partir d'allà es va quedar ja sempre, fins al dia d'avui. Hola amics i amigues de GATV, som en ple casc antic de Palamós. Bon estiu, primer de tot, i el que fem és hem entrat aquí al restaurant El Mesón perquè avui el Palamós Club de Futbol ja ha presentat 2 de les noves incorporacions. En total ara mateix 18 incorporacions, 10 són jugadors que ja continuaven amb nosaltres la temporada passada, 8 són cares noves, 4 joves del filial que pugen al primer equip i 4 noves incorporacions. Tot i que aquesta cara segurament a molts dels nostres telespectadors, sí, l'Ernesto està gravant de ben a prop, a Marc Vilà. És una cara coneguda, ja fa 7 anys va fitxar pel degà del futbol català. Marc, ben tornat a casa. Moltes gràcies, Ramon. I Marc, ara comentàvem aquí a dins, en la roda de premsa de presentació, que aquella temporada malauradament es va baixar a la tercera divisió a primera catalana. Tot i això tu guardes un bon record del teu pas per aquí? Sí, la veritat és que sí. Jo venia del Palafrugell aquella temporada i vaig venir a fer prova, venia amb la intenció de fer la prova. I crec que vaig quedar el segon pitxitxer pretemporada o no sé, segon, crec que va quedar primer amb Marc Casas i el míster em va dir, me'l quedo. I vaig entrar a l'últim moment, al partit abans de començar quasi la setmana de Lliga. I la veritat que sí, aquell any va ser un mal any quan a la temporada en general que vam acabar baixant, però bé, són coses que passen. Molt bé, per tant, a treure's l'espineta clavada. Marc, com comentaves, han passat 7 anys. En què ha canviat Marc Vilà durant aquest període de temps? Què ha canviat? Doncs el resum seria que vaig venir aquí sent un nano,
i torno quasi sent un home en el món aquest del futbol. Aquí a casa nostra, a la Gala Futbol Català, hi ha uns quants incombustibles, irreductibles. Joan Bayona no juga a futbol, però és l'entrenador de porters, i crec que en Marc tornar a coincidir amb alguns excompanys. Sí, correcte. En Bayona en aquest cas no està a l'equip, està en el cos tècnic, i sí, crec que ja vaig coincidir amb en Subi, amb en Cano, amb en Jaume Duran, i crec que no em deixo ningú més, em sembla que aquests 4. Molt bé, jo ara comentava 10 renovacions, 8 fitxatges. Què et sembla la plantilla que està configurant el teu nou míster, Vicenç? Doncs no, molt bé, és una plantilla que té un bon bloc, ho va demostrar l'any passat, segueixen quasi la majoria, i això és lo important de l'equip, que tinguis un bon bloc, i després sí que sempre hi ha 3-4 peces que es belluguen en el mercat, i molt content, la veritat que molt content de la plantilla que hi ha. I l'objectiu, Marc, quin ha de ser? Tenint en compte que ja sabem els 20 equips que participaran, hi haurà equips del potencial del Paralada, que malauradament no ha pujat a segona divisió B, i això de retruc ha perjudicat el teu exequip, la Jonquera, que ha baixat a primera catalana, correcte. I també hi trobarem a Terrassa, Vilafranca, aquests dos no van tenir èxit en el playoff del Cens, Hospitalet, Prat, Espanyol B, que han baixat de segona B. Quina tercera divisió, Marc? La veritat és que sí, és una tercera divisió que aquest any serà molt dura, serà molt maca també, però serà molt dura, i l'objectiu primordial és fer els 40 punts el abans possible. Pot semblar un tòpic, però és la realitat, fer els 40 punts abans el més ràpid possible, i després ja veurem. Un dels al·licents, Marc, de tornar és tornar a jugar a un estadi top de tercera divisió, m'atreviria a dir, un dels millors estadis de la categoria, gespa natural, ara un camp que ens ha quedat molt bonic després del pas per aquí a la Llagostera. Sí, la veritat és que sí, l'estadi del Palamós hi ha molta gent que ja fitxa per això, per poder jugar en l'estadi, i vulguis o no sempre jugar amb herba natural. No hi ha pocs camps de la categoria que tinguin herba natural, i la veritat és que això s'agraeix. Molt bé, l'última pregunta ja, en Vicenç Fernández ens ho comentava, el Palamós tornarà a la feina el 17 de juliol. En Marc Vilà és d'aquells jugadors que acaba la temporada i vol vacances, o ja començaries una altra vegada amb tota la dinàmica aquesta del futbol? Doncs la veritat és que jo seguiria. Sé que sempre ho diuen els recuperadors físics, això que sempre ho diuen, tant és important descansar com treballar, però la veritat és que quan tens una piloteta quan la veus dius ja tinc ganes de tocar-la. Això sí que és ben veritat. Doncs molt bé, Marc, ben tornat a casa, molta sort i molts gols i èxits. Esperem. Moltes gràcies. Doncs continuem nosaltres parlant amb noves incorporacions del Palamós 2017-2018, i ara qui ens acompanya és Carles Sala, més conegut futbolísticament com a Litus. Litus, què tal? Molt bé. S'ha fet la presentació, com les primeres hores com a jugador del Palamós, com han sigut, Litus? Explica'ns. Bé, doncs amb moltes ganes ja de començar, amb molta alegria, i donar les gràcies al club un altre cop per l'oportunitat que m'ha donat. Molt bé, fem una mica de memòria per la gent que ara mateix ens està mirant. Litus jugava amb el Farners, tu anteriorment, però havia jugat a la tercera divisió, Sí, vaig estar a Olot, vaig fer la pretemporada, em vaig quedar, i bueno, per les circumstàncies que sigui, vaig haver d'anar a Farners. Però en temporades anteriors vaig estar a Paralada i ja vaig fer molts bons partits. Molt bé, per tant suposo que per tu és una nova oportunitat aquesta, el de fer el salt a tercera divisió per consolidar-t'hi, oi? Sí. Ja porto un parell, 3 d'anys que ho intento, i la tercera va l'emoció. Explica'ns, Litus, encara no t'hem vist jugar nosaltres, la gent del Palamós, quines són les característiques de Carles Sala? Em considero un jugador hàbil, ràpid, que puc jugar per fora, per dintre em sento molt còmode, entre línies, i sobretot buscar l'última passada i arribar de l'àrea. I fitxar pel Degà, pel club més antic de Catalunya, què significa per tu? Un orgull i un honor estar en aquest club i a defensar-ho amb mort. Coneixies alguns dels que seran els teus nous companys? Sí, conec uns quants, ja havia coincidit a Paralada, també uns altres havia coincidit a Girona, i molt bones persones, i això també és el que m'ha fet venir directament aquí, perquè és el millor, el vestuari i tot, molt bé. A Marc Vilà també li he preguntat què et sembla la tercera divisió que us espera a partir del mes d'agost, amb Paralada, Terrassa, Vilafranca, els 3 equips de segona B que han baixat, Prat, Espanyol B, Hospitalet, què et sembla?
una lliga molt competitiva, molt complicada, però nosaltres farem el nostre projecte és molt ambiciós i amb moltes ganes de començar ja i competir. I sense desmereixer el camp del Farners, però vaja, jugar a l'estadi municipal de Palamós Costa Brava, què et sembla? No, és unes instal·lacions de primera i un camp per jugar a futbol, per disfrutar i a transmetre bon joc i que s'enganxi la gent. Coneixies en Vicenç? Explica'ns una mica, qui va contactar amb tu? En Vicenç va contactar amb mi, vaig conèixer més l'Òscar, que vaig coincidir a Girona al futbol base, i res, vam parlar, vam contactar i encantat de venir aquí, en un moment em va convèncer i res. Molt bé, doncs Litus, benvingut al Palamós Club de Futbol, molta sort aquesta temporada. Gràcies. I nosaltres continuem fent més pica-pica aquí al Mesón.